El Santanyí es va imposar per la mínima en el duel entre dos ascendits en guany. El Petra continua sense sumar cap punt en la temporada del seu debut a tercera. Manolo García va culminar en gol una gran jugada del Santanyí a la primera part. Aquest va ser l'únic partit del diumenge. La resta de la jornada es va disputar dissabte. Destaca una nova golejada del Mallorca B, aquesta vegada davant el Santa Catalina. 6-0 per l'equip de Pepe Gálvez, que continua en ple de victòries. 5-5. L'Alcúdia es manté en play-off després de sumar un punt contra el Llocetense. Els de Nico López s'havien avançat amb un golàs de Rojals, però l'exporter Sergio Sanz va empatar en un error la sortida de Mingo. Primera derrota de l'Eivissa d'ençà que Manuel Benavent es va fer càrrec de l'equip. 0-1 contra el Ferriolense amb gol de Cristian. També va guanyar per la mínima el Poblense al Coll d'en Rabassa, gràcies al solitari gol d'Aitor Pons. L'Esporles també va fer bo el gol de Carriles per guanyar 1-0 davant el Sant Rafel. El Cerverense confirma que guanyar a Caseres serà ben complicat. Tercer partit a casa i tercera victòria per als cerverins. Dissabte, 3-1 contra el Mercadal en una nova exhibició de Pep Martínez amb un doblet.